aquest és un experiment molt senzill, però que ens permetrà reflexionar sobre un material que està molt d'actualitat, com és el grafè. Aquesta capa d'àtoms de carboni d'un àtom de gruix que configuren unes làmines amb unes propietats molt interessants de conducció elèctrica, resistència, que permeten pensar en una sèrie d'aplicacions que estan fent que moltes empreses i molts investigadors apostin per treballar amb aquest material. Llavors aquí tenim unes peces molt senzilletes, com són una pila, una resistència perquè no se'ns fongui el LED i uns cables que ens permetran fer un circuit molt senzillet. Connectem els cables als dos pols de la pila, posem la resistència en un extrem i aquestes dues pinces les connectem al LED. Llavors podrem comprovar com en tancar el circuit el LED s'encén. Llavors podem demanar a algun alumne que mengi moltes sopes que ens faci un traç ben ferm de grafit sobre una fulla per poder treure tot el potencial que s'amaga dins d'un senzill llapis. Podem fer proves amb diferents materials, la fusta no condueix, el suro no condueix i el grafit que acabem de dipositar aquí al damunt s'encén molt poquet, però s'encén una miqueta. Molt bé. El que tenim sobre aquest full en realitat no és grafè, són partícules de grafit que hem dipositat aquí al damunt, però s'assembla bastant al que pot ser el grafè. De fet, els Premis Nobel del 2010, Konstantin Novoselov i Andrei Geim, van aconseguir aïllar per primera vegada aquest material, que fins llavors era una teoria, gràcies a una senzilla cinta de cel·lo. El que van fer va ser enganxar aquest grafit a la cara adhesiva del cel·lo i anar-lo exfoliant, ajuntant dues fulles de cel·lo i anant aconseguint capes cada cop més primes de grafit, fins que van poder demostrar que tenien una capa monoatòmica d'àtoms de carboni en aquesta estructura que és el grafè i van poder fer els primers experiments per demostrar aquestes propietats que actualment estan tornant mig boja a la comunitat científica i a moltes empreses que estan apostant per aquest material.